Progressió d'acords. Tenim una base rítmica ja preparada i tenim a punt l'instrument de piano. Provarem diverses seqüències d'acords. U, 5, 6, 4, trobem que és prou bona. Activem metrònom i gravem. Com sempre, és prou imprecís, haurem de quantitzar. En aquest cas, quantitzarem a la negra, 1/4. Comprovem. Donat que estem en l'escala de do major, qualsevol melodia que toquem usant aquestes tecles blanques del teclat ens sonarà en principi bé. En provem algunes. Tenim ja a punt un instrument flauta i provem diverses melodies. Quan hem trobat una que ens agrada, la podem gravar. Com sempre, quantitzem. En aquest cas, quantitzarem a la corxera, 1 partit per 8. Comprovem. I no oblidem nomenar i guardar el projecte.